Moltes gràcies, Martí. 6 minuts i 3 quarts de 9. Avui, 2 de setembre, el nostre convidat és Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana. Bon dia, senyor Junqueras. Bon dia. Com ha anat l'estiu? L'estiu intens, l'agost més tranquil i aprofitant per cuidar una mica la família, la casa, que sempre és d'agrair. L'hort. L'hort de casa, però no només l'hort, perquè una casa sempre té moltes coses a fer i has de procurar el que sigui, pintar portes, arreglar coses que s'han espatllat durant l'any, estar atent a la família. Avui és el primer dia que deixem el nen sol i tot això provoca un cert mal al cor, diguem-ne, deixar el nen al matí i no veure'l fins al vespre o potser fins a la nit. Com preveu que serà aquest curs polític? Doncs segur que molt intens, esperem que també fantàstic en el sentit que moltes de les aspiracions democràtiques dels ciutadans de Catalunya, del poble de Catalunya, doncs es puguin concretar i que puguem expressar la nostra opinió de forma clara, de forma explícita, de forma democràtica i que puguem contribuir a decidir el futur del nostre país perquè ens convé molt, perquè ho necessitem molt, perquè ens hi juguem molt i ens sembla que necessitem les millors eines i, per tant, un curs molt intens, jo crec que també molt esperançador i segurament una de les primeres escenes d'aquest nou curs serà la cadena humana de l'11 de setembre, que estic segur que serà un gran èxit i que en tot cas aprofito per fer una crida a tothom a participar-hi, a tothom que estigui preocupat pel futur del país, doncs que hi siguin, com hi van ser segur molta gent l'any passat, doncs que aquest any també hi siguin. Insisteixo, perquè ens hi juguem tant que gairebé ens ho juguem tot. Qui no hi vagi voldrà dir que no està preocupat pel futur del país, senyor Junqueras? Jo espero que tots els que estiguin preocupats pel futur del país i que creguin que la millor manera de respondre a aquestes preocupacions és disposar de les millors eines possibles, i sens dubte les millors eines són les eines d'un estat, perquè no hi ha cap estat que hi renunciï, doncs que hi siguin en aquesta cadena humana. És evident que pot haver-hi gent que estigui preocupada just en sentit contrari i que, per tant, probablement no hi seran. Però, vaja, jo estic segur que la majoria dels ciutadans de Catalunya s'han expressat en claredat moltes vegades, no només l'11 de setembre de l'any passat, no només aquest 11 de setembre, que estic segur que anirà molt bé, sinó també s'han expressat a les urnes, s'han expressat amb una majoria parlamentària, i jo espero que aquesta majoria parlamentària estigui també a l'alçada de les seves responsabilitats i faci tot el que li correspon, i estic segur que així serà. Què creu que passarà el dia 12? Doncs espero que el dia 12 aquesta majoria parlamentària que existeix i que va ser votada pels ciutadans de Catalunya doncs continuï treballant i acceleri i apreti l'accelerador, perquè no podem permetre'ns el luxe de perdre gaire temps. I, per tant, és clar, a mi em sembla que és molt clar, que necessitem una data i que necessitem una pregunta clara perquè la resposta sigui explícita, i aquesta és una de les prioritats d'Esquerra Republicana. I òbviament, hi ha moltes altres coses a fer simultàniament en aquesta, però aquesta és imprescindible, també. Data i pregunta clara el dia 12 de setembre, vol vostè? Jo, quan abans millor, ja ho he dit moltes vegades, quan abans millor. Per tant, si és el 12, millor que el 13, i si és el 13, millor que el 14. I nosaltres el que ens correspon, en aquest cas, Esquerra Republicana de Catalunya, és intentar acompanyar a la força política majoritària del Parlament de Catalunya, que és Convergència i Unió, i acompanyar-la perquè assumeixi aquesta responsabilitat a la qual es va comprometre davant dels ciutadans en el programa electoral de les últimes eleccions, i, per tant, quan abans millor, perquè em sembla que ens convé a tots. De què haurà servit la cadena humana de la Diada si moltes persones s'agafen de les mans i van de punta a punta del país? Doncs haurà servit per ensenyar al món qui som, quan som, que som molts, que expressem una voluntat democràtica, pacífica, tranquil·la, plena d'entusiasme. No hi ha cap moviment comparable enlloc d'Europa ni del món occidental que tingui aquesta capacitat de mobilització d'una societat enlloc. Mireu al vostre voltant a les notícies d'Internacional que emet aquesta cadena o qualsevol altre mitjà de comunicació d'aquest país i no hi ha res comparable als nivells de mobilització que es produeixen a Catalunya. Per tant, vostè espera que això sigui un clic que faci canviar la situació? Jo crec que és un clic que ajudarà a que la situació avanci en el camí correcte, que és el camí que es van comprometre qui té la majoria parlamentària en aquests moments. I Esquerra Republicana farà tot el possible perquè així sigui, i ajudarem tant com puguem perquè així sigui. Per tant, serà un clic que ha de contribuir a que el procés culmini i que culmini amb èxit. Un procés que vostè diu és ferm. Estic segur que és ferm. No el pot fer trontollar res?
Segur que hi ha moltes coses que el poden fer trontollar, però la més important de totes, que és la voluntat dels ciutadans, jo estic segur que la tenim, i és aquesta la que és decisiva. I, per tant, de què depèn la fermesa del procés? Doncs de la voluntat dels ciutadans. I què decidirà que el procés tingui èxit o no? La voluntat dels ciutadans. Per tant, el procés és ferm? Jo estic segur que sí, i pot trontollar per moltes coses. Li posaré un exemple. Una oferta de finançament ad hoc per a Catalunya de Rajoy creu que faria trontollar el procés? Jo estic segur que no. Jo estic segur que no, però en tot cas, si el senyor Rajoy o qui sigui creu que sí, doncs que ho provi. Ho provaran, creu vostè? No ho sé, això ho haureu de preguntar amb ells. Em feu especular sobre una cosa que jo no ho sé, jo no parlo amb el senyor Rajoy, i per tant... Però vostè té l'Alfred Bosch, per exemple, té Joan Tardà, la Teresa Jordà, l'Ester Capella a Madrid, però vaja, el govern espanyol no ens informa d'aquest tipus de detalls. En tot cas, insisteixo, jo estic segur que el procés és ferm, que el procés no té marxa enrere, que el procés culminarà amb èxit i al marge del que el govern espanyol vulgui fer. Ara, si el govern espanyol vol fer una proposta i provar-ho i temptar en aquells que estan encantats de ser temptats, que també hi són, i és evident que hi són. Hi ha gent que el que voldria és que algú els intenti comprar d'alguna manera perquè tenen molta pressa per vendre's. I moltes vegades hem explicat que un dels mals que afecten el nostre país és que hi ha gent que es vol vendre tant que es ven abans que els comprin. Qui és aquesta gent que diu vostè? La gent que ha viscut molt bé dintre de l'establishment, la gent que ha viscut molt bé en una economia que està controlada en gran mesura per l'Estat, la gent que viu en mercats captius, la gent que viu d'aquells mercats en els quals els preus els fixa el sector públic, els fixa l'Estat. Per tant, aquesta gent hi és i tots ho sabem. És molta gent o és poca gent, aquesta que m'acaba de descriure? És molt poca, precisament perquè són uns privilegiats, són pocs, i a més tenen voluntat de ser pocs per poder continuar sent privilegiats, per tant, no tenen voluntat de majoria. En tot cas, el que tenen és voluntat de que la majoria estigui al seu servei, però... Tenen poder? Segur. Home, l'Estat té molt de poder i aquells que es mouen al seu voltant tenen molt de poder. I precisament perquè en tenen molt de poder, nosaltres només tenim una eina que pot ser decisiva, que és la voluntat de la gent, que és la democràcia. I, afortunadament, en aquesta ocasió, la partida es decideix democràticament. I és per això que tenim possibilitats de guanyar, perquè nosaltres som molts, perquè som la majoria, perquè volem ser la majoria, perquè volem ser tots voldríem ser. I si no tots, quants més millor. I aquesta voluntat de construir grans majories, aquesta voluntat de transformar el nostre país, de transformar-lo millor, de donar les eines a la nostra gent, de que la nostra gent disposi de les millors eines, dels millors recursos, de tots els recursos que el nostre país genera per ajudar els nostres hospitals, les nostres escoles, les nostres empreses, els nostres treballadors i els nostres aturats. És això el que ens ha de portar a la victòria. Altres cops que vostè ja ha vingut aquí, li he preguntat per Europa. Han passat unes setmanes des de l'últim cop que ens vam veure, per tant, des de l'últim cop que li vaig preguntar al respecte. Té algun input nou? A les portes, a 9 dies de la Diada. Nosaltres confiem que Europa serà conseqüent amb les voluntats democràtiques i que és evident que aquí, a Catalunya, hi ha gent que treballem perquè tothom pugui votar, fins i tot aquells que volen votar que no. I que jo personalment i Esquerra Republicana farem tot el possible perquè els que volen votar que no puguin votar que no. I ens agradaria que aquells que volen votar que no facin el possible perquè aquells que volem votar que sí puguem votar que sí. Estem segurs que Europa això ho sap veure i que ho dirà de forma més o menys explícita, però que ho sap veure i que, per tant, estarà al costat de la democràcia i, per tant, estarà al costat de la majoria dels ciutadans de Catalunya i que, per tant, estarà al costat del que nosaltres representem, com ho han estat en tots els altres casos previs, i Europa ha acabat reconeixent l'existència de molts més estats dels que hi havien fa tan sols unes dècades, i més de la meitat dels estats que existeixen a Europa en aquest moment, més de la meitat, han proclamat la seva independència al llarg del segle XX. Per tant, és un fenomen habitual, majoritari. Si és més de la meitat, vol dir que és la majoria absoluta. Per tant, nosaltres estem segurs que Europa estarà al costat i que cada vegada hi ha més senyals que això serà així, com no pot ser de cap altra manera. Digui'm quins senyals hi ha que veu vostè que cada cop serà així. Doncs el que diuen els representants d'aquests estats, i vostè entendrà que jo no li digui més del que li dic, perquè si digués més del que li dic violaria una norma fonamental, que és que hem de ser tots plegats discrets, perquè són processos que exigeixen discreció. Vostè creu que les últimes declaracions de Pere Navarro possibiliten que qui vol votar que sí voti, pugui votar?
Les últimes declaracions, quines són? Les de que la gent es pagui quan surt al carrer i... Jo tinc per costum no opinar sobre el que opinen els altres. Sí, jo tinc per costum preguntar-li, senyor Junqueras. Ho entenc perfectament. Jo, com que tinc per costum no opinar sobre el que opinen els altres, la meva tentació és no opinar, d'acord? Però també potser, atès que és la pregunta del dia i vostè me la fa, la meva reflexió és si cada vegada que algú ha de sortir al carrer ha de pagar per sortir al carrer, doncs estic segur que el senyor Pere Navarro ho anirà a explicar ràpidament als sindicats i a les entitats i que els hi cobraran, no sé, alguna mena de taxa o d'impost per sortir al carrer. I cada vegada que haguem de necessitar els Mossos d'Esquadra per tallar una carretera, suposo que a les persones que provoquen l'afectació se'ls anirà a cobrar per aquest... Jo em sembla que tot plegat no té sentit, diguem-ne, o no té gaire sentit, diguem-ho així, més suau. I que tots som amos dels nostres silencis i malauradament sovint també som presoners de les nostres paraules. Doncs a vegades és millor ser amos del silenci. Vostè estarà al tram de la Ciutadella, a Barcelona, a tocar del Parlament, o s'ha mogut i l'han enviat cap a les Terres de l'Ebre? L'Assemblea Nacional ens ha demanat que estiguem davant del Parlament i, per tant, estarem davant del Parlament, però sí que és cert que molts diputats d'Esquerra Republicana i molts dirigents d'Esquerra Republicana, en Lluís Salvador, l'Alfred Bosch, en Joan Tardà, etc., doncs estaran a l'Ebre, perquè ens sembla que també és molt important fer aquests senyals de suport en una zona que ens fa tots patir una mica més, perquè és una zona amb poca població, amb una densitat de població baixa, són molts quilòmetres de via i les Terres de l'Ebre tenen un volum de població relativament baix comparat amb altres àrees del país i, per tant, és bo que ho anem a reforçar. En tot cas, jo estic segur que la via serà un èxit esclatant, que hi haurà moltíssima gent. Em consta, pel que m'expliquen molts alcaldes d'Esquerra Republicana i molts dels nostres diputats, que el nivell de mobilització és altíssim. En moltes comarques del país és molt més alt fins i tot que ara fa un any i, per tant, estic segur que anirà molt bé i és molt important que vagi molt bé. Si no anés bé, què passaria? Doncs si no anés bé, no hauria anat bé, però com que anirà molt bé, serà perfecte. És que jo abans li feia la pregunta que què significa un èxit de la cadena humana de la via catalana per aquest procés. Li volia preguntar també si hi hagués un fracàs, què significaria? És que estic segur que no hi haurà un fracàs, estic segur que serà un èxit i el nivell de mobilització que representa omplir tants centenars de quilòmetres amb gent, la dificultat tècnica de moure tota aquesta gent, de col·locar-los en el lloc que pertoca, serà una demostració de voluntat i de força extraordinària. I si algú creu que la seva alternativa té aquesta capacitat de mobilització, doncs que faci una cadena federalista, per exemple. Escolti, vostè entén que el president Mas no assisteixi a aquesta cadena? Jo intento entendre-ho tot i la meva obligació és intentar entendre-ho tot. Jo entenc la responsabilitat institucional i al mateix temps em sembla que és molt important estar al costat de la gent. Per tant, les dues coses. Jo crec que si hagués anat, si hagués decidit anar-hi, hauria sigut una molt bona decisió i al mateix temps també entenc la seva posició de responsabilitat institucional. Per tant, jo ho respecto. Ara, jo crec que tots hi hauríem de ser, o tots aquells que, insisteixo, creiem que el futur del país exigeix tenir les millors eines possibles, hi hem de ser i jo estic segur que hi serem. Per cert, això d'enviar una carta a Rajoy va ser idea seva, del seu partit, d'Esquerra Republicana. Mas li va enviar el passat mes de juliol. Rajoy ha dit que ja contestarà un cop passades les vacances. Què n'espera? En tot cas, nosaltres el que sí que hem dit sempre és que hem d'intentar fer passes en el procés. I una manera de fer passes en el procés és intentar avançar i que el govern espanyol o autoritzi el referèndum, és a dir, legalment el govern espanyol pot autoritzar aquest referèndum. És un referèndum que pot ser perfectament legal des del punt de vista espanyol. Per tant, que el govern espanyol l'autoritzi o que no l'autoritzi. I ja està, tan senzill com això. És a dir, no és una qüestió de legalitat o no legalitat, és una qüestió de voluntat política. Com es fan canviar d'opinió? Vostè com intenta fer canviar d'opinió al govern espanyol? Perquè fins ara està clar que no volen donar permís. No tenim cap intenció d'intentar que el govern espanyol canviï d'opinió. En tot cas, intentem constatar quina és l'opinió del govern espanyol. Per què no tenim interès en canviar l'opinió del govern espanyol? Perquè hem perdut qualsevol esperança que el govern espanyol canviï d'opinió.
Per tant, nosaltres el que hem de fer és canviar l'opinió de la comunitat internacional. Nosaltres el que hem de fer és intentar influir en aquells que tenen la ment oberta, l'actitud oberta, la voluntat de respecte a la democràcia, i estem convençuts que, malauradament, la majoria dels polítics espanyols no tenen aquesta voluntat de respecte a la democràcia i de respecte a la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya. Per tant, intentar convèncer aquells que no volen ser convençuts, que tenen molts interessos per no ser convençuts i que faran tot el possible perquè no els convencem, doncs implica uns costos d'oportunitat molt alts que és millor que invertim en aquells que sí que tenen aquesta voluntat de respecte democràtic. No sé si ara està una mica més tranquil que fa uns dies, potser no, potser ja ho estava, m'ho dirà vostè, després de saber que en els pressupostos de l'any que ve, del 2014, hi haurà una partida destinada al material, a l'organització d'una hipotètica consulta. Així ho deia la vicepresidenta Ortega fa només uns dies. Nosaltres estem, com sempre, a favor de tot el que representi preparació per fer les coses ben fetes. Vostè ho sabia, que hi hauria una partida en els pressupostos destinada a això? No em consta que ho sabés o que no ho sabés, diguem-ne. En tot cas, el que sí que és evident, em sembla, és que els ajuntaments tenen urnes i que, per tant, la celebració d'una consulta, d'un referèndum, és perfectament factible i tant de bo hi hagin recursos, i en tot cas també estic segur que l'existència de molts i molts i molts, desenes de milers de voluntaris que participen en la cadena humana, que van participar l'any passat a la manifestació del 11 de setembre, també dota en el procés d'una capacitat humana, de capital humà, de mobilització extraordinària, i em sembla que tot això juga a favor que el procés culmini bé. O sigui, que no sabia que el govern té prevista aquesta partida en els pressupostos. No em consta que ho sabés, diguem-ne, però pot ser que algun dels meus... Si no li consta que ho sabés, vol dir que no ho sabia. Pot passar que algun dels meus companys de partit sí que ho sabés o que li haguessin explicat... Perquè ja estem parlant dels pressupostos del 2014, Esquerra i Convergència i Unió. I tant. De fet, ja vam parlar dels del 2013 i vam parlar dels del 2012, fins i tot. El 2012 no va haver-hi acord, el 2013 l'acord ha consistit en constatar que era impossible fer uns pressupostos dels quals no en sabíem els ingressos, i el 2014, que sí que en sabem els ingressos i que ja estem absolutament en contra dels ingressos que estan previstos, que decideix el Ministeri d'Hisenda, doncs intentarem fer aquests pressupostos del 2014. Ara, al mateix temps, intentarem dotar-nos de tots els recursos possibles i, per tant, Esquerra Republicana, conjuntament amb el govern, ha intentat establir nous ingressos en la mesura del possible, conscients de que és molt complicat, però nous ingressos en l'àmbit de patrimoni, en l'àmbit de successions per les rendes més altes del país. O sigui, tot allò que havíem de veure aquest 2013 ho veuríem el 2014. Aquest sembla que és el compromís del govern i nosaltres... És que nosaltres som conscients que hi ha una situació absolutament desesperada. Em sembla que ho és tothom de conscient. Desesperada pel nostre sistema educatiu, pel nostre sistema sanitari, per la gent que depèn de la llei de dependència, mai millor dit, i per tant necessitem recursos. Aquests recursos que nosaltres generem i que l'Estat ens en priva, doncs hem de trobar alternatives. Una possible alternativa és fixar, encara que només sigui en caràcter temporal, alguna figura impositiva, com aquestes que hem anat suggerint. N'hi haurà de noves, senyor Junqueras? De noves respecte a les que ja hem dit, no ho crec. Jo crec que les que hem dit són moltes, que de fet recullen totes les propostes que estaven recollides en els programes electorals dels partits que n'introduïen més de propostes en aquest sentit. I jo em sembla que també és evident que la nostra societat no pot pagar impostos infinits. De la mateixa manera que la despesa no pot ser infinita, els impostos tampoc no ho poden ser. Per tant, nosaltres pressionarem perquè hi hagin nous ingressos en l'àmbit fiscal, que són aquests ingressos que ja vam explicar abans de les eleccions, que ja anaven al nostre programa. I amb aquests estan d'acord amb Convergència i Unió? Sí, hi ha un acord. Per tant, podem donar per fets que hi haurà pressupostos al 2014 entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Bueno, hi ha un acord pel que fa a nous ingressos, és una part. Ara, calen més coses. Cal un acord, per exemple, per introduir en el pressupost els deutes que l'Estat té amb la Generalitat de Catalunya. Com ho faran, això? Doncs allò que l'estat espanyol ens deu, jo crec que s'ha d'incorporar d'alguna manera o altra en l'estructura pressupostària per evidenciar qui és que no paga allò que deu, i és l'Estat qui no paga allò que deu. De fet, com que l'Estat no ens paga allò que ens deu, ens obliga a nosaltres a endeutar-nos de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos per allò que l'Estat ens deu a nosaltres, que és el colmo de la perversió. Per tant,
hem d'introduir-ho i després també ens haurem de posar d'acord en les prioritats de despesa, que és tota una altra partida dels pressupostos. Per tant, els pressupostos es composen d'ingressos i es composen de despesa. En els ingressos hi ha un acord de nous ingressos. Jo crec que hi haurà un acord també per introduir en l'estructura pressupostària els deutes que l'Estat té amb la Generalitat de Catalunya. I que ho posarà com a ingressos? No arribats. Allò que ens deu l'Estat, nosaltres ho hem d'incorporar en la partida d'ingressos per evidenciar que és l'Estat qui no ens està pagant allò que ens deu, sí, esclar. Quant suma? Doncs segurament al voltant d'uns 8.000 milions d'euros i depèn de si incorporem els interessos d'allò que ens deuen o no els incorporem o, per exemple, si nosaltres no haguéssim de pagar els interessos de l'endeutament que hem d'assumir perquè l'Estat no ens paga. Perquè, esclar, l'Estat no ens paga. Llavors, això genera, suposadament, uns interessos que l'Estat ens hauria de pagar perquè no ens paga alhora. I al mateix temps, això ens obliga a endeutar-nos a nosaltres i pagar uns interessos per aquest endeutament. Per tant, al voltant d'uns 8.000 o una mica més. O sigui, vostè el que vol és que a ingressos surtin tots els diners que deu l'Estat a Catalunya i en l'apartat de despeses hi hagin unes partides a les quals anirien assignats aquests milions, 8.000 em diu vostè, que no es podran complir perquè no arriben aquests diners de Madrid, correcte? Són 8.000 milions, depèn de... Comencem, si vol, ho desgranem. Hi ha una part que és la disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia, que és una part que suposadament hauria d'anar a infraestructures, hauria d'anar a pagament del deute, el qual ens permetria endeutar-nos perquè ens alliberaria d'una part de la pressió del deute. Hi ha una part molt important en infraestructures pressupostades en els pressupostos generals de l'Estat i pressupostades repetidament, és a dir, any rere any i mai no complerta. Aquí, per exemple, en infraestructures en l'àmbit ferroviari estem parlant d'una mica més de 5.000 milions, per tant és una partida immensa. Aquesta partida no és només el que genera com a inversió directa en forma d'infraestructura ferroviària, tren d'ample de via europeu per ajudar a les nostres exportacions, etc., el vincle dels nostres ports amb el cor d'Europa, sinó que, a més, és tot allò que genera com a efecte multiplicador. Una inversió d'aquest tipus genera negoci per a les empreses constructores, genera llocs de treball, genera salaris, etc. I, de fet, a l'Estat li estalviaria, per exemple, una part important en forma de subsidis d'atur, etc. Per tant, depèn de quina d'aquestes partides introduïm en el pressupost. I després ens haurem de posar d'acord en la prioritat de la despesa, què és més important, com ho prioritzem, etc. Què és per vostè el més prioritari? Doncs, evidentment, a l'àmbit de l'ensenyament i a l'àmbit de la salut i al mateix temps, és a dir, nosaltres hem d'intentar ajudar a qui més ho necessita. I al mateix temps que ajudem a qui més ho necessita perquè és allò que és més urgent, també hem d'intentar ajudar a qui més ens pot ajudar a créixer, perquè això són els nostres ingressos futurs que han de servir per ajudar a qui més ho necessita. Per tant, hem de trobar aquest equilibri entre ajudar a qui més ho necessita, que és allò més urgent, i ajudar a qui més ens pot ajudar a créixer, que és el més important. I aquest equilibri, doncs, és evident que accepta diversos punts d'acord. Doncs intentarem arribar a un acord al voltant d'això. I jo estic segur que és possible arribar a un acord. Quins avantatges té un pressupost prorrogat que representa una retallada de 2.000 milions? El prorrogar pressupost vol dir prorrogar el pressupost que ja existia, però adaptant-lo. De fet, hi ha hagut 3 decrets d'adaptació de la pròrroga. Per tant, la pròrroga d'un pressupost no vol dir que el pressupost és exactament igual que aquell que prorrogues, perquè la pròrroga implica una adaptació de la pròrroga. L'adaptació de la pròrroga permet canviar les partides i, per tant, de fet, un decret de pròrroga és canviable per qualsevol altre decret. Un decret canvia el decret anterior. Tots els decrets d'adaptació de la pròrroga, que hi ha hagut 3, del 07 a l'1.2, de l'1.2 a l'1.3 i de l'1.3 a l'1.58, doncs han permès canviar les prioritats. Concreti'm una mica, senyor Junqueras, quins avantatges ha tingut la pròrroga respecte d'haver aprovat uns pressupostos? És que haver aprovat uns pressupostos dels quals no sabíem els ingressos, com es fa? Com aproves uns pressupostos dels quals no saps els ingressos? I, per tant, no saps quants diners hi hauran. I, per tant, no saps quants diners pots gastar. Aquí la tragèdia està en que tant si aproves els pressupostos com si no els aproves, els diners que la nostra societat genera, que la nostra societat paga, els diners no hi són. Nosaltres els paguem, però no els tenim. I no els tenim perquè l'Estat ens en priva. Aquesta és la qüestió clau, que falten ara 2.000 milions, però recordi que quan vam començar aquest procés en faltaven 4.800 milions. Per tant, hem progressat molt, hem millorat molt en aquests mesos, gràcies a aquesta postura de fermesa de dir que nosaltres no donaríem per bo uns pressupostos que, de fet, el total pressupostari el continua decidint el Ministeri d'Hisenda. I nosaltres el que no podem fer és
avalar, donar per bons unes decisions que pren el Ministeri i, a més de les quals ni tan sols ens informa del total pressupostari. Per això no podíem aprovar els pressupostos. Ara, hi ha gent que diu, bueno, s'han d'aprovar igual, encara que no sàpigues els ingressos. Però llavors això què implica? El que implica és que tu aproves uns pressupostos que de fet no serveixen. I discutir-los, senyor Junqueras. S'havien d'haver discutit els pressupostos? Els hem discutit cada setmana en el Parlament de Catalunya. Cada setmana hi ha hagut preguntes, intervencions, mocions sobre la qüestió pressupostària, sobre les prioritats de despesa, sobre els diners, sobre partides concretes, etc. Cada setmana no hem fet altra cosa pràcticament que parlar d'això en el Parlament de Catalunya. I si no, escolteu, repasseu les intervencions que es fan en les sessions de control o totes les mocions, agafeu un redactor d'aquest programa, que són molt bons, i els poseu a repassar quantes mocions hi ha hagut que tenen conseqüència pressupostària. I n'hi ha hagut 1,5 tones. Per tant, no hem fet altra cosa que debatre sobre això. I, en tot cas, ara en tornarem a debatre en el debat de pressupostos del 2014. I insisteixo, aprovar uns pressupostos que saps que no podràs complir, de què serveix? De què serveix aprovar unes partides de despesa que després no et podràs gastar? L'únic que serveix és per deixar a deure en el proveïdor de torn. Això no passarà el 2014. Nosaltres intentarem que no passi, farem tot el possible perquè no passi. Fins a on està disposat a arribar perquè no passi, el senyor Junqueras? Fins a tot arreu on puguem arribar. Entrar al govern, també? Nosaltres hem explicat moltes vegades, i és un plaer tornar a tenir l'oportunitat d'explicar-ho ara, que nosaltres estem disposats a entrar a govern, sí, sempre que tinguem una data propera i que tinguem una pregunta clara per tal que la resposta sigui explícita. Per què? Perquè el país no se'n sortirà si no disposa de les millors eines possibles. Les millors eines possibles són les eines d'un estat. Un estat l'haurem de fer democràticament. L'expressió democràtica s'ha de fer a través d'un referèndum. El referèndum exigeix una data propera i una pregunta clara per tal que la resposta sigui explícita. Per tant, quina és la condició d'Esquerra Republicana per implicar-se en la gestió de govern? Que hi hagi una data propera i una pregunta clara perquè la resposta sigui explícita. Perquè, si no, és impossible sortir-se'n. És a dir, fer veure que ens en podem sortir dins del marc de l'estat espanyol, d'un estat espanyol que ens priva de bona part dels nostres recursos, que ens tracta de forma absolutament injusta, que menysté els nostres interessos i les nostres necessitats, és d'una ingenuïtat, o pitjor, és d'una perversió culpable. Antoni Dalmau sap que acaba d'estripar el carnet de militant del PSC. Bé, potser estripat no, ha degut... Parlo metafòricament. De fet, li podrem preguntar d'aquí uns moments, perquè és un dels nostres tertulians aquest dilluns. De fet, el té a la seva esquena a pocs metres. No sé si... Amb ell, no en el seu carnet, diguem-ne. Exacte. El carnet no sé si l'ha portat. Antoni, l'has portat, el carnet? No l'has portat. Després ens explicarà si l'ha estripat o no. Escolti'm, vostè està disposat a acollir a les files d'Esquerra Republicana persones com l'Antoni Dalmau? Si volguessin. Si volguessin. I tu vosaltres noms, eh? Esquerra Republicana està disposada a incorporar a tothom que vulgui posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya i que estigui convençut que el futur de Catalunya exigeix disposar de les millors eines possibles, que són les eines d'un estat. Si algú creu això i creu que aquest estat ha de fer el possible, tot el possible, per ser un estat de justícia, de benestar, que ajudi qui més ho necessita, doncs encantats, nosaltres encantats d'acollir a tothom, quants més siguem millor. I escolti, hi ha moltes maneres de servir el país, des de dins d'Esquerra Republicana, des de fora d'Esquerra Republicana, des d'altres partits, des de la societat civil, des del món universitari, sindical, laboral, des dels casals d'avis i des de les escoles bressol. I Esquerra Republicana no té cap vocació de monopoli d'aquesta voluntat de treballar pel país. El que té és la voluntat absoluta de posar-se al servei, al costat de tanta i tanta gent, al servei del país. Per tant, si hi ha gent que vol venir a Esquerra Republicana, té les portes obertes, i si no volen venir, nosaltres encantats de col·laborar amb ells i amb tothom que es preocupi pel futur del país i de la seva gent. Amb una frase, què és la independència, senyor Junqueras? Doncs l'esperança que aquest país tindrà un estat que treballarà pel benestar de la seva gent. Que vagi molt bé aquest inici de curs. Moltes gràcies. Ens anirem veient al llarg d'aquesta temporada també. La sort mai no sobra i les declaracions com la que ha fet vostè de que vagi molt bé, doncs jo les agraeixo sempre, sempre.
Adéu-siau, fins al pròxim dia. Plaer. Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, 9 i 8 minuts. Recordo la pregunta del dia: qui ha de pagar les despeses derivades de la via catalana? Pregunta que responia fa només una estona aquí a l'entrevista dels matins Oriol Junqueras. També respondran els tertulians. Ja hem desvetllat qui és avui un d'ells, l'Antoni Dalmau, que a més ara ens explicarà exactament com ha anat això. Amb ell també analitzarem una mica el present, l'actualitat del PSC, també avui executiva. Dilluns retornen tots els partits ja al curs polític l'habitual. Deia Antoni Dalmau, entre els tertulians avui també tenim el Rafael de Ribot, el Ricard Fernández Deu, el Jordi Barbeta i la Núria Ribó. Amb ells ens hi posem d'aquí uns moments, després de passar pel 324. Bàrbara, bon dia.